patinet elèctric es considera un vehicle de mobilitat personal i, com a tal, ha de complir les normes de circulació que estan regulades per la Direcció General de Trànsit i per l'Ajuntament. El patinet té prohibit transitar per les voreres i zones de vianants i tampoc pot desplaçar-se per vies interurbanes, travesseres, autopistes, autovies o túnels urbans. Les infraccions més freqüents van des de viatjar més d'una persona sobre el vehicle monoplaça, cosa que suposa pagar una multa de 60 euros. Conduint parlant pel mòbil o amb auriculars connectats comporta una multa de 200 euros. Circular per voreres i zona de vianants es sanciona també amb 200 euros. Fins a donar positiu les proves d'alcohol i drogues, que suposaria una sanció de 500 i 1.000 euros, respectivament. A més, la negativa a sotmetre's a les proves d'alcoholèmia també implica una denúncia administrativa i una multa de 1.000 euros. Respecteu les normes i circuleu amb precaució. Es tracta de no posar en risc ni la vostra vida ni la dels altres. Siguem més cívics.